Durant el plenari de desembre del Consell de Districte de Sant Martí, el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya va presentar un prec demanant la instal·lació d'un punt verd fix de barri al camp de l'Arpa del Clot, amb l'objectiu de millorar la gestió de residus de la zona. El govern municipal va acceptar el prec i va dir que el proper pla d'actuació del districte contemplarà la ubicació d'un punt verd al barri. Les associacions veïnals i comercials del camp de l'Arpa del Clot fa temps que demanen un punt verd propi al barri. Proposen dues ubicacions, els jardins de Can Miralletes i la plaça urbanitzada entre l'avinguda de la Meridiana i el carrer de Trinxant.